Bona tarda, avui ja no és bona nit. Heu vist quin xiringuito ens hem muntat? Ara. I avui és la tarda, o sigui que anem a fer un còctel sense alcohol, però dic que la merda, un còctel sense alcohol, que collons és això? Glaçons fins dalt, amontillado, li he posat tots els ingredients a dins. Xaró, 10, les rodanxes de taronja. Colar ben colat això. Aquí posarem uns glaçons també. Rodanxa de taronja. Menta i una maduixa ahí a tope. Decoració barroca. Cóctel de tardeo total, molt veritat. Cosas ahí. Oye, aquí no pone nada de eso.